Bé, bona tarda, bon vespre, quasi bé. Com a Òmnium Cultural del Tarragonès, com a Assemblea de Tarragona i com a juristes per la República, estem molt contents i satisfets de tenir aquesta taula de debat per parlar a l'entorn de la llei que atenalla el nostre govern i el nostre poble. Valorem molt i molt l'amabilitat que han tingut de compartir, que ho faran ara, saber i d'haver volgut venir a Tarragona. Moltíssimes gràcies. Així doncs, agraïm doncs la presència entre nosaltres del senyor Jaume Alonso Cuevillas, advocat i economista, advocat, com tots sabem, que defensa el nostre govern i el molt honorable president de la Generalitat, Carles Puigdemont. Gràcies. Sí. Després, a la senyora Mercè Barceló, catedràtica de Dret Constitucional de la Universitat de Barcelona. Mercè, el dret constitucional ens porta de cap. Ens porta de cap. El senyor Eusebi Campdepedrós, advocat i avui secretari primer de la mesa del Parlament de casa. És de casa. Gràcies. I agraïm moltíssim, molt moltíssim, la tasca encomanada a la moderadora de la taula, la senyora Montse Martí, presidenta de Juristes per la República. Gràcies, Montse. Bé, amics i amigues, com a entitats del Tarragonès, venim treballant des del 2010, prou que ho sabeu, sense parar, amb activitats diverses lligades a propostes propositives de cara al futur col·lectiu com a país. Ara veiem que hem de canviar i hem d'anar cap a la construcció d'aquest nostre país, però passant per defensar-nos de l'embat de l'Estat. I malgrat aquests embats que notem i percebim, per als catalans, no ho dubtem, sempre pensem que la justícia és i ha de ser la nostra protecció. Mal ens pesi, tots hem d'estar al cas i mai, mai, mai havíem après tants temes relacionats amb el dret constitucional i amb el dret penal. Tenim ja un lèxic integrat al nostre subconscient. Diuen que potser alguns podríem arribar a tenir un màster amb aquest dret. Només seguint les notícies i els programes de debat que sentim. Bé, gràcies a tots, d'una manera especial, de veritat, senyor Jaume Alonso Cuevillas, estem molt contents que també estigui a Tarragona per ser... I, sí, i mireu, m'ho heu de deixar dir, jo li agraeixo profundament que sigui tan pedagògic i didàctic i ens ho expliqui tan bé. Per tant, molts ens han fet del club de fans, ja ho sap. Val. I a vostès moltíssimes gràcies per ser tan receptius a aquesta crida. Gràcies per ser aquí i per l'interès. Jo ara passo la paraula al Gilbert, coordinador de l'Assemblea Nacional a Tarragona, perquè us explicarà aquest programa que hem desenvolupat de totes aquestes taules que avui iniciem. Gilbert, tens la paraula. Bona tarda.
A veure, com bé sabeu, sempre aquí a Tarragona han funcionat Òmnium i l'Assemblea de manera conjunta per tirar endavant diferents actes amb garantia d'èxit, que sou tots vosaltres i especialment doncs, els voluntaris que fan tirar endavant totes les accions que programem. Avui comencem el cicle de taules rodones, l'hem titulat Catalunya, camí de la llibertat, principalment perquè estem segurs que assolirem aquesta llibertat. I el cartell que ara us presentarem doncs, consta de 4 taules rodones diferenciades, amb cada una d'elles un títol diferent que el que pretén és donar-nos informació, tindre criteri tots nosaltres, com ha dit la Rosa Maria, potser doncs, si recordeu les xerrades podrem obtenir un màster i llavors bueno, només cal que la recordeu, que és molt més del que fan alguns d'ells. I si doncs, tindreu un màster, doncs, el primer amb llei. Moltíssimes gràcies, com ha dit la Rosa Maria, a tots els que ens explicareu doncs, avui tot el contingut de la llei. Els ponents no els teniu aquí i el que sí que doncs, passaríem a explicar les següents taules que ens trobarem els propers dies. Si un cas. Sí, no, ves-la passant. Sí. El proper 21 de maig parlarem de la repressió i tindrem aquí, i us esperem a tots vosaltres, a la Txell Bonet, periodista i parella de Jordi Cuixart. És una heroïna més de la nostra república. Ho sabem tots, que és una heroïna més. I entre elles també vindrà la Laura Masvidal, una altra heroïna, marketing manager i dona de Joaquim Forn. A la taula també tindrem el company d'aquí de Tarragona, Jordi Martí, doctor en filologia catalana. Doncs si primer farem la llei i després la repressió, no ens pot faltar una de les armes més potents que té l'estat espanyol, que són els mitjans de comunicació. Sí. Per parlar de mitjans de comunicació... Bueno, ja veig que principalment som tots conscients que aquest país el lideraran les dones, eh? I per això guanyarem. Doncs el 25 de maig us esperem. Aquesta vegada no serà aquí, sinó al Col·legi d'Advocats i Farmacèutics de Tarragona. Tindrem la Bea Talagón. No? Què diu? Se sent? Sí, sí, aquesta vegada, aquesta conferència... Bueno, aquesta taula... Clar, no, aquí no és que no ens el deixin, sinó que quan vam hagut de fer un canvi de dates i llavors ens hem trobat que la sala estava ocupada. Vull dir, per la resta de conferències ens han deixat. Bueno, anem seguint. Sí, el Ferran Casas, periodista de Nació Digital, i també la Laia Altarriba, periodista de La Jornada. Sí. L'última taula rodona que tindrem, parlarem bàsicament de la manera que sempre ho hem fet tot, que és en peu de pau, amb convicció, però sempre, sempre, sempre amb zero violència. En peu de pau parlarà doncs, la nostra companya Carme Lleida, el bomber. El bomber Sergi Feijó. I l'activista Arcadi Oliveres, que... No. Per tant, aquest completarà el cartell, que el cartell definitiu doncs, és el que començarem a difondre a partir d'avui, de totes les jornades. Esperem que en traguem tots molt profit i que d'aquí en puguem generar un punt d'inflexió d'encara avançar de manera més ràpida i contundent cap a la proclamació, cap a la implementació de la República Catalana. Un cop fet la presentació del cartell,
Doncs passo ja i comencem en matèria a la moderadora, a Montse Martí, presidenta de Juristes de la República. Moltíssimes gràcies i fins ara. Bona tarda a tothom. Benvinguts a aquestes jornades i com us han exposat, el tema que es tractarà avui és la llei, és un tema molt ampli i per això s'han convidat doncs, tres ponents molt bregats en aquest tema i cadascun dins l'àmbit de les seves competències, l'àmbit d'actuació i la seva experiència doncs, exposarà determinats àmbits. En el cas de la Mercè Barceló s'enfocarà la ponència des del punt de vista de la internacionalització del conflicte català i la massiva vulneració de drets fonamentals. En el cas de l'Eusebi Campdepadrós, s'enfocarà la seva exposició des del punt de vista de la judicialització del procés català i la seva afectació, sobretot en el tema de la vessant parlamentària. I per últim, i no menys important, en quant al company Joan Alonso Cuevillas, centrarà la seva exposició en el que és el procés en els tribunals. Més o menys, cada ponència tindrà una duració d'uns 15 minuts aproximadament i al finalitzar les tres ponències doncs, farà una mica de col·loqui per tots aquells que tinguin preguntes. Sense més preàmbuls, anem a donar pas a la senyora Mercè Barceló perquè faci la seva exposició, un petit i breu currículum de la mateixa, simplement dic que actualment és catedràtica de Dret Constitucional a la Universitat Autònoma de Barcelona, on exerceix la docència, és llicenciada també per Dret per part de la Universitat Autònoma i la seva tesi doctoral es va titular o va defensar el Tribunal Constitucional Federal Alemany, criteris jurisprudencials en la resolució de conflictes entre el BAN i els Länders. S'ha dedicat a la recerca i a l'estudi de tot el que són els estats compostos, en especial a l'estat autonòmic espanyol i també l'estat federal alemany. Té diverses publicacions i és autora de més d'una seixantena d'articles en revistes especialitzades. Va ser lletrada en el Tribunal Constitucional Espanyol des de l'any 94 al 98 i també membre de la Comissió Assessora de la Reforma d'Autogovern de la Generalitat de Catalunya durant el procés de reforma de l'Estatut de Catalunya. També ha estat membre de la Comissió Jurídica Assessora de la Generalitat del 2005 al 2014 i directora de la revista catalana de Dret Públic. Actualment és coordinadora del col·lectiu Praga en defensa del dret a decidir de la ciutadania de Catalunya. Endavant. Moltes gràcies. Em sembla que haig de preparar-ho. Funciona això o no funciona, oi? Sí. S'està funcionant? No, oi? Sí. Més que... Era un altre botó el que li he donat quan he fet així. Molt bona tarda a tots. Jo estic molt emocionada de veure-us aquí. Moltes gràcies a l'organització per haver-me convidat i tenir l'ocasió de veure com s'estan omplint auditoris, rere auditoris. Aquest dissabte vam tenir unes jornades que eren 400. Vol dir que el país està bullint i el país anava endavant i ho aconseguirem. Però a poc a poc. Aleshores, el que jo del que us parlaré és de, des que hem començat aquest procés, vosaltres sabeu que hi ha hagut una deriva autoritària de l'Estat espanyol que s'està produint com a resposta a les majories socials i parlamentàries de l'independentisme. I que es concreta, jo diria, en una doble perversió del propi estat de dret. D'una banda, una massiva i sistemàtica vulneració de drets, sobre això és el que parlaré, i de l'altra, una cada vegada menys evident separació de poders. I a la mesura que aquestes dues circumstàncies passen a formar part del que és el normal funcionament, això ja és el normal funcionament d'aquest estat, les possibilitats de redreçar la situació des dels tribunals interns són cada vegada més minces. Això força a que haguem d'acudir a l'àmbit internacional. Vol dir això que les possibilitats d'èxit a nivell internacional estan assegurades? No estan assegurades per dues raons. En primer lloc, perquè llevat del Tribunal Europeu de Drets Humans, la resta d'organismes internacionals no dicten resolucions executives, no dicten sentències en capacitat d'obligar, i d'altra banda perquè ni que les dictessin, el nostre problema no és un problema jurídic, és un problema polític.
I és un problema polític que resol políticament, és a dir, a través de la negociació. I nosaltres tenim un problema greujat, que és que amb aquesta negociació, una de les parts, que és l'Estat espanyol, no reconeix l'existència de l'altre subjecte que som nosaltres. No ens reconeixen com a subjecte polític. I, per tant, l'Estat espanyol no es nega sistemàticament a seure a una taula a discutir allò que s'hauria de discutir políticament. Ara bé, dit això, jo crec que això tampoc menys té la importància de l'ús que tindrà aquesta via internacional amb aquest procés nostre, si més no a mig termini, perquè d'una banda s'està mostrant aquesta feblesa de l'estat de dret espanyol. Cada dia assistim a vulneracions, ara hi entrarem, a vulneracions de drets. D'altra banda, això fa que quan arribem, i es va arribar a poc, quan s'hagin exhaurit tots els recursos dintre del que són les vies internes, i això és obligatori per poder arribar a les instàncies internacionals davant del Tribunal Europeu, que quan hi arribem, el relat d'allò que és l'estat espanyol com a estat que instiga la vulneració de drets, com a estat que sistemàticament vulnera drets, que no té una separació de poders, que té uns tribunals que no són imparcials, que no són independents, tot això ajudarà molt a tenir sentències favorables als nostres interessos. Crec que també predisposa tota aquesta via internacional a que les organitzacions internacionals poc a poc obliguin aquell que no vol asseure's a la taula, l'obliguin a asseure-s'hi, a negociar. I també ens acostem a poc allò que seria el que el dret internacional reconeix com a ple dret a l'autodeterminació dels pobles sotmesos i dels pobles en els quals no es viu en un estat plenament democràtic, que és per aquests pobles el que es reconeix el dret a l'autodeterminació. Ens hi estem acostant a cada vegada més, a més velocitat. Bé, quines són aquestes violacions de drets que, mica en mica, aniran arribant a aquestes instàncies internacionals? Doncs, si agafem la Constitució espanyola, si agafem el Conveni Europeu de Drets Humans i si agafem el Pacte de Drets Civils i Polítics, de tots ells s'han vulnerat molts drets que s'hi troben reconeguts. S'ha vulnerat la lliure expressió i el dret de reunió, la prohibició de tractes degradants, el dret de sufragi, el dret de ser llegit, el dret a no ser discriminat per les opinions polítiques i, sobretot, s'ha vulnerat el dret a la llibertat i tots els drets satèl·lit que estan entorn d'aquest dret, com el dret a un jutge imparcial, el dret a un tribunal establert per la llei, el principi de legalitat penal, etcètera, etcètera. Anem a veure en concret quines han estat aquests darrers mesos, aquest darrer any, aquestes vulneracions. Tot això comença molt abans de l'1 d'octubre, quan comencem a preparar el referèndum. Quan comencem a preparar el referèndum, i pel que fa a la llibertat d'expressió, ja comencen els primers conats de l'Estat repressius respecte als nostres conciutadans. Es prohibeixen actes, són actes favorables, actes de presentació del referèndum, es requisen materials, s'identifiquen i es retenen ciutadans que pel simplement de portar pancartes o de portar cartells a favor del referèndum, s'entren a centres particulars, amb impremtes, per exemple, sense ordre de registre, s'intercepta el tràfic postal, s'entren redaccions de diaris amb bufets d'advocats sense ordre de registre, es demana la identificació de periodistes, tot això abans dels dies, abans, els mesos abans de l'1 d'octubre. Es clausuren més de 140 webs, es prohibeixen estelades en esdeveniments esportius. Tot això són vulneracions del lliure exercici de la llibertat d'expressió. El dia d'octubre va arribar a un punt culminant i les persones que lliurement ens estàvem expressant en els col·legis electorals i ens estàvem reunint de forma pacífica vam ser agredits de forma desproporcionada. Després anirem a veure què significa això. Però això també suposava una nova vulneració de la llibertat d'expressió, a més d'altres vulneracions de drets. I després de les actuacions posteriors, a l'1 d'octubre, això ha anat increixent. D'una banda, han
Han volgut fer callar tota una mesa electoral, que membres dels quals avui han anat a declarar davant del Tribunal Suprem, per les emissions dels seus vots, de la cosa que els protegeix tant la Constitució des de la seva inviolabilitat com a parlamentaris, com l'Estatut d'Autonomia. I s'ha començat a perseguir a professors, a periodistes, a artistes, a regidors, a mecànics, a bombers, per expressar-se lliurement, per exercir el seu lliure dret a la llibertat d'expressió. La llibertat d'expressió, doncs, s'ha censurat en el moment abans de ser admesa. Hi ha hagut una censura en aquests casos en què els actes s'han prohibit, per exemple. S'ha coartat la llibertat d'expressió en el moment de ser emesa, quan s'han prohibit actes i quan s'ha perseguit després a posteriori determinades expressions i s'ha perseguit a ciutadans i a càrrecs electes. Totes aquestes persecucions a les que estem assistint per delictes d'odi, quan resulta ser que el discurs, després ho direm, és completament a l'inrevés. Llibertat d'expressió. Prohibició de tractes inhumans. Tots sabem que el dia les càrregues policials del dia 1 d'octubre, per exemple, els Mossos d'Esquadra van clausurar més de 100 col·legis electorals. No es va provocar ni un sol ferit. En canvi, la Policia Nacional i la Guàrdia Civil van clausurar 92 col·legis electorals, van realitzar 52 càrregues policials i van causar 1.066 ferits. Això, a més de suposar una vulneració de l'article 15 de la Constitució, de l'article 3 del Conveni i del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, per ser càrregues desproporcionades davant de persones que s'estaven manifestant, que s'estaven reunint i que estaven expressant el seu vot de forma pacífica, suposa també una vulneració que és menys coneguda, una doble vulneració, que suposa que, d'acord amb la jurisprudència del Tribunal Europeu, l'Estat tenia obligació d'investigar aquestes càrregues policials i la violència que havia hagut darrere d'elles. I la no investigació d'aquest fet suposa també una vulneració del propi dret a la integritat física, del, com diu el conveni, del dret, la prohibició de tractes degradants. Fixeu-vos, el Tribunal Europeu obliguen els estats, d'acord amb aquest dret, a dur a terme una investigació efectiva, imparcial, exhaustiva, que respecti tant el principi de contradicció i que tingui com a objectiu la identificació i el càstig dels responsables d'aquests tractes degradants. Doncs bé, com sabeu, no només no s'ha fet això, sinó que la investigació en curs davant del Parlament de Catalunya en aplicació dels articles 155 es va tancar, el Senat es va negar a dur a terme aquesta investigació, s'han condecorat una sèrie de policies que van participar en els fets de l'1 d'octubre, s'han regalat, s'han sortejat pel Ministeri de l'Interior estades a Múrcia de caps de setmana pels policies que van, gratuïtament, evidentment, pels policies que van participar en els fets de l'1 d'octubre i s'han ascendit els càrrecs, els alts càrrecs que van comandar aquelles càrregues policials. Més drets. Dret al sufragi passiu i dret a ser elegit. Dret a ser elector i dret a ser elegit. Aquest dret també s'ha conculcat i se segueix conculcant. Des d'aquesta perspectiva d'aquest dret, hi haurien almenys quatre fets que haurien conculcat aquest dret fonamental i dret humà. D'una banda, les pròpies mesures de l'article 155. En el moment en què es va dissoldre de forma inconstitucional, perquè és inconstitucional, no hi entraré, però és inconstitucional, les mesures concretes d'aplicació de l'article 155 i la persona que no disposa ni la Constitució ni l'Estatut, que sigui la que hauria d'haver dissolt el Parlament de Catalunya, que era el president Puigdemont, i en canvi dissol aquell Parlament el senyor Rajoy, en aquest moment tots nosaltres que vam ser electors a les eleccions del 27 de setembre vam veure conculcat el nostre dret
aquella elecció que havíem fet. S'havia frustrat la nostra elecció de manera inconstitucional, i no només nosaltres, sinó tots els diputats que aquell dia se'n van haver d'anar cap a casa seva. Un segon moment, les circumstàncies en què es van desenvolupar tota la campanya electoral de les eleccions del 21 de desembre. Com vosaltres sabeu, les persones preses i les persones exiliades no van poder participar en aquella campanya electoral. A 100 persones que tenien els seus drets civils intactes, els segueixen tenint en aquest moment. Eren persones que podien perfectament haver sortit de presó, hi havia jurisprudència al respecte que ho permetien els que estaven a presó, i persones, les que estaven a l'exili, haguessin pogut venir sense ser detinguts, entre altres coses, perquè els diputats del Parlament de Catalunya només poden ser detinguts en cas de delicte flagrant, entre altres coses. Bé, això tampoc va ser possible, per tant, no van poder participar en igualtat de condicions en la campanya electoral. No han pogut exercir el seu càrrec. No han pogut exercir el seu càrrec públic. Ho sabem els que estan a presó perquè no els han deixat estar presents en els debats que han tingut lloc des de que es va constituir el Parlament de Catalunya. Els que estan a l'exili tampoc, insisteixo, són persones que tenen els plens drets civils i que podrien estar exercint aquests drets. I en tercer lloc, en quart lloc, perdó, totes les ingerències que hi han hagut, i no m'extenc més, i ho sabeu vosaltres, de 3 intents de nomenament de president de la Generalitat, 3 intents que un jutge ha dit, un jutge s'ha immiscit en el poder legislatiu i ha dit aquestes persones no poden ser candidats sense uns motius sense que hi hagi cap motiu a l'ordenament jurídic que permeti prendre aquestes decisions. I finalment, un quart grup de drets vulnerats són tots els drets lligats a la llibertat i els drets al jutge predeterminat, al jutge imparcial, a un procés amb totes les garanties. Jo no hi entraré ara en aquest grup de drets perquè persones que després intervindran ja ho explicaran. Me'n vaig a les conclusions. Dit això, percebim com a juristes, jo com a jurista i els companys que treballem amb això, estem percebint, com he anunciat al principi, com començava al principi, una claríssima deriva autoritària de l'Estat espanyol com a resposta a aquestes majories socials i parlamentàries de l'independentisme, que s'aprofita com a excusa per propiciar un clar retrocés en matèria de protecció de drets. Percebim a si mateix, com a juristes, que s'ha iniciat una claríssima persecució judicial de ciutadans i de polítics que mantenen una posició política en l'àmbit independentista. I com que la Constitució espanyola no permet aquesta persecució, no la permet, els poders públics, amb una premsa afí, ha hagut d'orquestrar un discurs completament aliè a la realitat que nosaltres estem visquent. Un relat paral·lel als fets que s'han succeït a Catalunya, inventant actes de violència inexistents on hi ha simple exercici de drets fonamentals. I a partir d'aquí es justificaria aquesta persecució d'aquestes idees polítiques al mateix temps que imputacions de delictes inexistents, com el delicte de rebel·lió, que requereix, per exemple, de violència dintre d'aquest àmbit. Fixeu-vos, a més, i acabo, que els poders públics i la major part de la premsa espanyola estan incitant a la catalanofòbia. La impunitat de conductes com les càrregues policials de l'1 d'octubre, el consentir que pobles sencers a Espanya acomiadessin els policies amb aquells crits de por ellos, la repressió el dia 1 d'octubre desproporcionada, l'elaboració de llistes negres ara ja de periodistes i de juristes, la creació de fake news sobre la violència del moviment independentista, quan és un exemple a Europa del que és un moviment social pacífic, polític. Tot això està propiciant un
perillós discurs d'odi, d'odi contra nosaltres. I aquest discurs és curiós, però aquest discurs la Fiscalia ens l'està atribuint a professors, ens l'està atribuint a nosaltres. És per això, perquè davant de la indefensió que genera la defensa d'aquests drets davant dels tribunals espanyols, és per això que dic que els tribunals espanyols cada vegada menys independents i menys imparcials, és per això que dic que, i deia al principi, que segurament quan arribem a l'àmbit europeu la situació donarà una volta i començarem a trobar noves vies de protecció dels drets que fins ara ens trobem completament indefensos amb un estat que ens ha deixat indefensos. Res més per més per meva. Gràcies. Gràcies, Mercè, per aquesta ponència molt, molt clarificadora i molt, molt entenedora. A continuació donarem pas al company Eusebi Campdepadrós, que, com hem dit a l'inici, ens parlarà de la vessant de la judicialització, tot el procés català des de la vessant més parlamentària. Una petita introducció en quant a la seva trajectòria professional, indicar que és llicenciat en dret des de l'any 85 per la Universitat Autònoma de Barcelona. Des de l'any 86 és col·legiat exercent a l'Il·lustre Col·legi d'Advocats d'aquí de Tarragona, i tota la seva carrera professional s'ha desenvolupat en l'àmbit de l'exercici lliure de l'advocacia, formant part de Campdepadrós Gestoria, que té una trajectòria de més de 50 anys. Ha format part de les comissions de mediació i deontologia professional i de la llengua catalana de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats d'aquí de Tarragona, i també ha format part de la Comissió de la Llengua del Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya. És professor de la URB de postgrau de directors de centres educatius i ha format part de la Junta Electoral de la Plataforma de Tarragona, del Dret a Decidir. Igualment forma part del Secretariat Nacional de Juristes per la Independència de l'ANC i actualment és membre de la Mesa del Parlament de Catalunya, ocupant el càrrec de secretari primer. Endavant, seguim. Moltes gràcies. Gràcies per la presentació. Em permets una esmena. T'has deixat el càrrec més important, que és cap de pinyes de la Colla Jove de Tarragona. Tens tota la raó. Jo voldria, en primer lloc, i la doctora Barcelona n'ha fet esment, jo voldria en primer lloc demanar un aplaudiment específic precisament pels anteriors membres de la Mesa del Parlament, que ahir van anar a declarar davant del Tribunal Suprem, en Joan Josep Nuet, l'Anna Simó, el Lluís Coromines, el Lluís Guinó i la Ramona Barrufet, i la molt honorable presidenta del Parlament, Carme Forcadell, que és a la presó exactament pel mateix motiu que els altres van anar a declarar. Gràcies en nom de tots ells. Em disculpareu que us hagi fet la foto sense demanar-vos la cessió dels drets, però els hi enviaré a tots i cadascun d'ells aquest aplaudiment que els heu dedicat. Ells precisament hi van anar a declarar, els acusats de delictes de desobediències que van anar a declarar i la presidenta Carme Forcadell de rebel·lió, per fer exactament el mateix que estem fent la mesa actual, que és donar lliure curs al tràmit parlamentari. Jo em volia centrar en explicar una de les qüestions que hem tingut a la mesa durant aquests mesos, que ara ja són moltes, que és concretament el motiu i el fonament amb el que la mesa del Parlament vam acabar adoptant l'acord de com a Parlament, per tant, institucionalment, no pas els grups polítics, sinó com a Parlament, presentar una acció penal contra els magistrats de la sala penal del Tribunal Suprem per haver impedit en concret
les investidures del Jordi Sánchez, però dues vegades, i del Jordi Turull una vegada, precisament vulnerant el que considerem vulnerant drets fonamentals, no ja d'ells personalment, sinó del Parlament. I en aquest sentit, sí, us volia fer una repassada, perquè és important veure el contingut, els fonaments, els arguments que fa servir l'instructor, el prevaricador, presumptament Llarena, per denegar-los quelcom tan elemental que en feia referència també l'autora Barceló, que és senzillament el permís, em centraré estrictament en el permís penitenciari per acudir a la seva sessió d'investidura. No entraré en el que és ja la petició d'excarceració que fan les seves defenses, això el Jaume ho coneix abastament, de que és injustificat que estiguin en presó preventiva, tampoc entrarem en la fonamentació totalment inexistent del delicte de rebel·lió, sinó estrictament en quins arguments es fan servir per impedir a uns càrrecs electes que gaudeixen de la totalitat dels seus drets polítics, doncs assistir a la seva sessió d'investidura i per quin motiu considerem fonamentat doncs, que això pot ser constitutiu indiciàriament de delictes per part dels magistrats de la Sala Penal del Tribunal Suprem. Hi ha una primera... Això, el Parlament funciona de la següent manera, ja ho coneixeu. Un cop constituït el Parlament, es constitueixen els grups en funció dels diputats que tenen i el president del Parlament fa una ronda de contactes entre tots els grups doncs, per determinar a veure quin candidat pot tenir la majoria parlamentària per ser investit. Bé, en fruit d'aquestes, primer, evidentment, ja sabeu que va ser el president Puigdemont, però ens centrarem doncs, que va haver una primera proposta de que fos en Jordi Sánchez. Llavors, en Jordi Sánchez demana específicament doncs, a l'instructor doncs, el permís penitenciari estrictament per acudir al dia de la investidura. I ho fonamenta el seu advocat molt encertadament en un precedent que hi havia de la Tarra, Nyoldi, que el seu dia doncs, també va ser candidat a la investidura i el TCJ Navarra li va donar permís per acudir a la seva sessió d'investidura. I llavors veiem com el jutge Llarena diu que efectivament en cas de... I em permetreu-vos anir llegint trossos de les interlocutòries perquè és bo sentir-ho amb el llenguatge i la idea que hi ha darrere. Doncs diu, bueno, efectivament, doncs sí que hi havia el precedent aquest de l'Ioldi, però al cap i a la fi, malgrat l'aparent similitud, segons ell, dels casos, al cap i a la fi, el cas del senyor Ioldi únicament pertanyia a una banda armada i estava acusat de pertenència a banda armada i dipòsit d'armes. En canvi, al final només estava acusat d'això. I, en canvi, hi han facultats i drets de major rellevància per protegir que no pas el de la vida. I, per tant, considera que no són casos en absolut anàlegs perquè considera que el que és l'ordenament constitucional preval per sobre del dret a la vida i considera que, per tant, és molt més perillós deixar anar la investidura al Jordi Sánchez que no pas a una Tarra. Considera, evidentment, que en cas de que fos investit, que clar, no s'acaba amb la sessió d'investidures, sinó que només hagués investit, escolti, aquest senyor doncs accediria, com té dret, al seu càrrec, i que per tant hi hauria un risc de reiteració delictiva. I llavors, per què considera que hi ha risc de reiteració delictiva d'en Jordi Sánchez? Doncs és que resulta que hi ha sectors de la societat catalana que defensen explícitament aconseguir la independència de Catalunya. Clar. I a més, no en té prou amb això, que és l'escenari general, sinó que a més diu que el senyor Jordi Sánchez, específicament per continuar perpetrant els delictes del que l'acusa, s'ha integrat en una candidatura que s'ha presentat en unes eleccions amb el pla de continuar aquesta reiteració delictiva, una candidatura a la qual, com és públic i notori, pertanyo. Per tant, segons la consideració del jutge instructor Llarena, jo doncs, sóc també ja directament un presumpte delinqüent i així tots i cadascun dels membres de Junts per Catalunya. Fins i tot
a la vista d'aquestes afirmacions, que a més es reiteren en les interlocutòries, un dia a la mesa fins i tot ja vam llegir la interlocutòria, vaig llegir la interlocutòria i vaig demanar als famosos ja lletrats del Parlament ja que ens diguessin si valia la pena que per part de Junts per Catalunya presentés algun altre candidat, perquè si tots eren considerats delinqüents, llavors ja no valia la pena que presentéssim ningú més. I no, els lletrats, i mira que no sempre coincidim, bueno, fet pràcticament mai, doncs van dir que tots els actuals diputats de Junts per Catalunya, inclòs Jordi Sánchez, inclòs Carles Puigdemont, inclòs Jordi Turull, doncs gaudien de la totalitat dels seus drets polítics i que no hi havia cap impediment ni per ser proposats per una investidura ni per ser votats per una investidura. Doncs, a més, detecten ell el que hi ha en aquestes interlocutòries, també ho veureu, són moltes valoracions estrictament subjectives del jutge instructor, i detecta que ell té, el Jordi Sánchez té una determinació obcecada amb el seu projecte polític, i per tant també hi ha el risc de que si el deixa venir es pugui produir un violento estallido social, és a dir, per si de cas, malgrat doncs els seus drets polítics, els drets polítics evidentment de tots els diputats que el puguin votar o de tots els diputats que es puguin abstenir o de tots els diputats que puguin votar en contra, malgrat els drets polítics de tota la ciutadania que ha concorregut a les eleccions, davant del risc d'aquest estallido social, doncs considera que és millor no donar-li el permís penitenciari. Bé, després de perpetrar aquesta primera interlocutòria, aquí hi va haver un èxit internacional, els advocats internacionals que van aconseguir quelcom que no és gens fàcil, és difícil. Es va presentar el cas davant del Comitè de Drets Humans de les Nacions Unides a Ginebra i es va aconseguir l'admissió a tràmit de la demanda del Jordi Sánchez, de la conculcació dels seus drets polítics, i amb aquesta admissió a tràmit es va aconseguir el que se'n diu unes mesures cautelars, unes mesures cautelars que eren genèriques, no eren específiques per la investidura, però que posaven clarament que naturalment instaven a tots els poders de l'Estat espanyol a respectar els drets polítics del Jordi Sánchez. Bé, davant d'aconseguir aquestes mesures cautelars, el que es va optar és, bueno, evidentment aquestes mesures no existien quan se'l va proposar per primera vegada, llavors evidentment es torna doncs a proposar en base a aquestes mesures i al·legant aquestes mesures, doncs, de nou el permís penitenciari per anar, insisteixo, només a la sessió d'investidura. I aquí és on ja continua argumentant per què no fa cas d'aquestes mesures cautelars. Doncs aprofundeix en aquella argumentació de que per sobre dels drets polítics de la ciutadania, dels diputats, dels diputats en concrets a ser investit, de l'autonomia del Parlament, per sobre aquests drets polítics hi ha tenir la garantia que aquesta representació ciutadana s'ejerza de forma constitucionalmente adequada. I per tant, hay unos derechos políticos del resto de la comunidad que son dignos de protección preferente. És a dir, en definitiva, no el deixa venir claríssimament perquè no pugui defensar les seves idees polítiques, perquè la candidatura de delinqüents on està integrat no pugui continuar la seva defensa de les seves idees polítiques. Recordem en aquest sentit que totes les candidatures que es presenten, els programes es validen, es presenten legalment, els candidats que figuren a les llistes es presenten legalment, les idees que s'han permès presentar, i per tant, des d'aquest punt de vista, no s'entén aquesta contumàcia, fent servir el seu llenguatge, en considerar que determinades candidatures, perquè defensen determinades idees, per tant, determinades idees, determinats projectes polítics, doncs constitueixen ja de per si delicte. I que, per tant, per preservar aquest ordre constitucional, perfectament això passa per sobre doncs, de preservar els drets, en aquest cas, d'un càrrec electe i dels que l'han votat. Que a més és totalment contradictori amb el fet de que, i aquí la doctora Barceló
ho podria explicar moltíssim més bé, però la Constitució espanyola és, us sorprendrà, però és hipotèticament i legalment reformable. I per tant, no és inconstitucional en absolut que hi hagi projectes polítics que pretenguin una cosa diferent del que posa la Constitució espanyola. Doncs això, que és legalment i constitucionalment així, és considerat delictiu precisament pel jutge instructor. Però en aquest cas, l'home se'ns hi explaia més i analitza més bé aquesta reiteració delictiva que faria el Jordi Sánchez a través, bufa tu, a través del seu grup polític, veus que aquesta és bona, a través del seu grup polític, aquesta reiteració delictiva, com continuaria aquest pla delictiu? Bé, aquest pla delictiu estava, es veu, l'home ho ha descobert, explicitat en el seu llibre blanc. En el llibre blanc de la Transició Nacional, ho recordareu, totalment clandestí, realment ningú no sabia que existia, i en continua penjat. A les pàgines web, ell diu, allí veure com continuarà aquesta reiteració delictiva, aquest pla delictiu del Jordi Sánchez. Doncs diu que es farà mitjançant dues armes, òbviament dues armes pitjors que les que feia servir l'Eta Raioldi. La primera és intentar forçar una negociació. Ojo, eh? Ah, que us heu quedat esparverats. I la segona, i forçar aquesta negociació mitjançant una societat civil mobilitzada, és a dir, vosaltres. Per tant, formeu part del pla delictiu. Ens hem acabat trobant també, doncs, anant ja al final, aquestes interlocutòries van ser recorregudes i en la resolució que fa ja la sala d'apel·lació del Tribunal Suprem, doncs ja diu clarament quins són els béns jurídics, bueno, això s'ha de llegir en castellà, si no, no s'entén bé, principios y bienes jurídicos primordiales de l'ordenamiento jurídico, que són els que protegeix davant d'aquests delinqüents. Soberania nacional i unitat de la nació espanyola. Llavors, per quin és el fonament, i que acabo de per quin motiu a més del Parlament adoptem una decisió tan seriosa i greu com és decidir interposar una acció criminal en contra del jutge instructor, no només del jutge instructor, sinó de tots els magistrats de la sala penal del Tribunal Suprem. Doncs és senzillament que considerem que es produeix presumptament un delicte d'ingerència, d'interferència i de vulneració de la inviolabilitat d'una càmera parlamentària. L'enfocament de l'acció del Parlament és precisament en la defensa de l'autonomia del Parlament, de la separació de poders, que és el fonament de l'Estat de Dret, de les prerrogatives del president del Parlament de designar a qui ell creu convenient, perquè té la majoria parlamentària per ser investit president, i precisament dels drets, no només del diputat, que la defensa del diputat ja és particular d'ell, no és competència del Parlament la defensa del diputat, però sí el Parlament té competència per defensar els drets de la totalitat dels diputats, els que votarien en qualsevol sentit, i a través de defensar els drets de la totalitat dels diputats, el que defensa és els drets de la totalitat del cos electoral que ha conformat una majoria parlamentària, que és la que ha permès que finalment el president del Parlament designi a qui té la majoria per ser investit. Precisament per aquesta interferència en la separació de poders, aquesta vulneració de la separació de poders, que en definitiva és l'autèntic fonament de l'Estat de Dret, és el motiu doncs, que la Mesa del Parlament va acordar la interposició d'aquesta acció penal. Moltes gràcies. Sevi, una ponència molt, molt entenedora i clarificadora. A continuació donarem pas al company Jaume Alonso Cuevillas, entenem que tothom el coneix, però farem una petita introducció en quant a la seva trajectòria professional.
El mateix és doctor en dret i catedràtic de dret processal de la Universitat de Barcelona, especialitzat en temes processals i concursal. També és llicenciat en Ciències Econòmiques i Administració d'Empreses i fou degà de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona des de l'any 97 a l'any 2005. També va ser president del Consell de l'Advocacia Catalana des del 99 al 2000 i president de la Federació Europea de Col·legis d'Advocats el 2007 i el 2008. L'any 1999 va ser nomenat vicepresident del Consell General de l'Advocacia Espanyola, càrrec que va ostentar fins l'any 2005. És autor de nombroses publicacions sobre temes de dret processal, concursal i organització de la justícia. És acadèmic electe de la Reial Acadèmia de Doctors, Premi Catalunya Professional 2007 i actualment, com tots sabeu, ostenta la defensa lletrada del president Carles Puigdemont. Ell enfocarà la ponència des de tot el tema del procés en els tribunals. Bé, doncs moltes gràcies, bona nit a tots. Jo també hauria de fer una esmena i president honorari. És el d'aquí, Jaume. Aquí, Jaume. Aquí. És el que hi ha aquí. Ah. No sóc enginyer, però sí president honorari de la penya de Sant Esteve de les Roures. Càrrec del que m'agrada presumir. Primer de tot, us he de dir que quan hem començat i heu fet aquest fort aplaudiment, li he enviat una foto al president i em demana que us traslladi una salutació i l'agraïment per l'escalf. Segona, ratifico que només amb aquesta sessió ja tindrem més crèdits que un màster a la Juan Carlos i que després crec que des d'Òmnium signareu certificats perquè efectivament... jo escoltava els juristes, els que fa anys que ens dediquem amb això, sempre hem estudiat el dret, ens creiem que era una cosa seriosa, jo ara ja no sé si soc jurista o humorista quan he d'explicar el que està passant. Jo, bueno, tot això que diu, jo a la carrera ho havia estudiat, però jo no he tingut consciència de que existien tants drets fonamentals fins veure que es vulneren. No, és allò que diu que quan vas al metge que et fa mal algú, diu, però tantos músculos tengo, doncs igual, no? Tants drets teníem, perquè veritablement la Mercè ha fet una llista llarga de drets fonamentals vulnerats i perquè li ha mancat temps, perquè podríem haver profunditzat... i efectivament són molts més. L'Eusebi ha desgranat una peça de literatura judicial del jutge Llarena i ha demostrat una cosa que em sembla que és òbvia i evident, que és la ingerència del poder judicial sobre el Parlament de Catalunya, sobre el poder legislatiu, que jo tenia entès, Mercè, corregeix-me, Eusebi, corregiu-me tots, que era un dels pilars fonamentals de qualsevol estat de dret, que és el que diu l'article 1 de la Constitució, que va abans del 2. Jo soc de lletres, però sempre he entès que l'1 va abans del 2. No? I clar, escoltes la resolució que ha estat desgranant amb alguns paratges a l'Eusebi, agafes qualsevol de les múltiples coses que hi ha a la causa judicial... i veus que hi ha una colla tan gran de disbarats jurídics. Us havia posat de manifest algunes perles, però no tenim prou temps amb tota la setmana en diverses sessions per anar-les posant totes. Són milers de folis amb milers de disbarats els que es van acumulant. No sé aquest que has dit, el violento estallido social, no? Doncs que prohibeixin les reunions del G20, no? O sigui... O les visites a fàbriques del Rajoy, que això sí que provoquen estallidos socials de protesta als voltants. Clar, tot és una colla de disbarats. I on estem? També s'ha apuntat, no? Tenim, ho sabem, una causa... Hi ha un no referèndum, Hi havia un govern, un president del govern, una vicepresidenta, uns ministres, no hi haurà urnes, no hi haurà referèndum, no hi haurà papeletes...
I resulta que, bueno, no sé el que va haver-hi, però va haver-hi urnes, paperetes, referèndum, policies que després van dir, no, els policies no havia, eh? Els policies estaven quiets en allà, el ministre ho va negar, diu, tenemos imágenes, no, són fake news, diu, que són nostres, diu, bueno, alguna quizás, no? Després hem sabut que eren pacífics policies que es protegien amb la porra, però que hi havia gent d'edat avançada que anava donant cops de cap contra les porres. I llavors ens trobem amb un estat amb l'orgull ferit, eh? Quin és el problema principal de tot això? El problema principal de tot això s'ha posat de manifest alguna vegada, però convé recordar-ho, que és que el Codi Penal espanyol, no tot allò que és il·legal és delicte, eh? Saltar-se un semàfor és il·legal, però no permet matar trets al conductor. Això ho tenim clar, no? Tot allò que és il·legal és delicte. El Codi Penal espanyol va contemplar un tipus penal, un delicte, que era convocatòria il·legal d'un referèndum. Quan estava amb el pla i barreig en perspectiva, es va crear un tipus penal i era delicte convocar un referèndum, ajudar o col·laborar de qualsevol forma a la seva organització, finançar-lo de qualsevol forma, això era delictiu. Aparcat el pla i barretxe, el 2005 es va derogar aquests preceptes del Codi Penal i va deixar de ser delicte. Alguns ja van dir llavors, alguns valedors de la Unitat d'Espanya, van dir que es tenia que crear un delicte perquè no podia dir de què passarà si algun dia un Parlament de forma pacífica declara la independència, doncs que no és delicte. Perquè com a molt del que podríem parlar és d'una desobediència al Tribunal Constitucional que va declarar que això era anticonstitucional. Aquí cal fer un apunt fins a la sentència del 9N del Mas i després la de l'OMS, que es produeix el que tècnicament es diu un overruling, un canvi de regles a mig partit. Desobeir el Tribunal Constitucional no és que no fos delicte, és que era un esport que tenia Federació Nacional. El Tribunal Constitucional el desobeïa governs autonòmics, parlaments autonòmics, el govern central, la Fiscalia General de l'Estat, tenia diverses circulars del Fiscal General de l'Estat dient-li als senyors fiscals no hagan caso d'esta doctrina del Tribunal Constitucional amb el tema aquell de la prescripció dels Albertos i vostès el que hem fet sempre. La pròpia sala segona del Tribunal Suprem, la pròpia sala penal, tenia un acord no jurisdiccional dient això que diu el Tribunal Constitucional, nosaltres ni cas i nosaltres la nostra. És a dir, tothom podia desobeir, era un esport a veure qui desobeeix més el Tribunal Constitucional, i es considerava que no era delicte, entre altres coses, per una petita sutilesa, que és que el Codi Penal diu desobediència a resolucions judicials, i les del Tribunal Constitucional judicials no són, perquè no forma part, petit detall, del poder judicial de l'Estat. Amb el 9N canvien, i llavors quan arriba aquest no referèndum que no vam viure a l'1 d'octubre, que no va existir, doncs després d'haver dit que no es farà, que no es farà, que no es farà, ens trobem amb un estat ferit, que veu que no té respostes, i com que no té respostes perquè l'única resposta que té seria la desobediència, que és discutible. En el cas de l'OMS, jo estic convençut de que el Tribunal d'Estrasburg dirà que això ha estat un overruling, un canvi de regles a mig partit, i per tant que no es podia condemnar per desobediència, però el recurs que ha posat el Francesc Homs davant del Constitucional com a pas previ per Estrasburg, allà el tenen congelat, eh? El Tribunal Constitucional ja sabeu que és com un jugador d'aquests brasilers que tan aviat és molt lent com de cop fa un esprint que et deixa descol·locat, no? Doncs en aquest cas ha congelat la pilota. I clar, si llavors no és delicte o com a molt és una desobediència que no comporta presó, amb gent d'aquesta, bueno, jo m'he espantat, eh? No està, al principi que deies delinqüents anava a donar targeta, però dic no, que encara em vincularan a mi amb gent tan violenta i que comet tants delictes, doncs és evident que alguna cosa s'ha de fer. Jo aquí hi ha una cosa que he sostingut diverses vegades, és a dir, hi ha hagut una ingerència claríssima del poder judicial sobre el Parlament, però jo crec que el principal problema que hi ha a Espanya no és un problema de separació de poder, si m'explico. Sí que hi ha una contaminació claríssima. A Espanya hi ha 5.500 jutges i la immensa majoria dels jutges que estan aquí o a Barcelona o a Cuenca que fan la seva feina d'una forma raonable, més que correcta, amb la penúria de mitjans que tenen. El problema el tenim a les altes instàncies judicials,
que com el Consell d'Europa ve denunciant de forma reiterada cada cop més contundent des de 2013, estan viciats en origen per la politització de l'òrgan que els nomena, que és el Consell del Poder Judicial. Però dit això, fet aquesta politització, el Tribunal Suprem no arriba a tothom quan arriba, fan les ternes, diu, bueno, pues ara toquen tres de progressista, tres, per, al revés, tres de conservadores i uno de progressista, però tots els que entren són ja amb noms i cognoms molt clarament escollits. I jo no crec, i ho sostinc contra el criteri de molts, que aquí hi hagi hagut una ingerència directa de l'executiu cap al poder judicial. Sí, hi ha hagut una ingerència no desmentida de l'executiu cap al Tribunal Constitucional, que era divendres a la tarda i estaven tots marxant cap a la Sierra, oye, ven, que tenia que resoldre un recurs l'endemà. Però en el cas del poder judicial no ha calgut, no ha calgut perquè aquests jutges que han estat escollits un a un per ser membres del Tribunal Constitucional es van caure al calder de la Unitat d'Espanya quan eren petits, i per tant no cal que ningú els hi digui, oye, has de hacer esto, al revés, el poder judicial ara ha dit quítate tú, ell li ha dit a l'executiu i al Montoro, que dices tu, demuéstrame que no, es demuéstrame que no han robado, la prova del fet negatiu és impossible, però en fi, diu quítate tú que ya me pongo yo que esto es serio y ahora vamos nosotros con el poder judicial. I partint d'aquesta premisa, doncs a por ellos, tot val. És evident que no ens acusen dels presos de malversació i rebel·lió. Ja hem dit, la desobediència no comporta presó. És del molt, del màxim que podríem parlar. La malversació, qualsevol que hagi tingut tractes amb l'administració sap el que costa cobrar una factura, perquè l'administració, per poder gastar un euro, hi ha primer un funcionari que diu que s'hauria de fer aquesta despesa, el responsable del departament que ho valida, un altre que diu si hi ha crèdit, un altre que fa la reserva del crèdit, l'interventor del departament, és a dir, que ja és allò del Forges, póngale dos vueltas de sellos, que és per a un particular. Abans de que l'administració pugui gastar un sol euro, hi ha una quantitat de signatures, acords, paper, mig bosc encremat per poder gastar un sol euro l'administració. No? I... Sí, sí. I per tant, la malversació és un delicte documental. La malversació és un delicte que deixa un rastre documental. I que resulta com que la Unitat d'Espanya tot lo puede y a por ellos, fem una malversació perquè entra aquí un guàrdia civil, diu 4 aguas, 2 mòbils, 700 euros. No, això hem tingut feina per traduir-ho a l'alemany. No, no, no. Primer el traductor deia, no, no, em sembla que s'han equivocat, papel no està... No, no, que sí, que pone esto, no? No, no. La malversació no hi ha per on agafar-la. Després el ministre que diu que no, el altre que sí, demuéstreme que no, com vols que demostri? Jo no puc demostrar que no he estat mai a Sant Esteve de les Roures. No puc demostrar, qui digui que he estat que ho demostri, però jo no puc demostrar que no he estat mai. Ens ho prenem, si no fos tan tràgic, com s'ha dit, seria molt còmic, i algun dia riurem molt. Algun dia. Algun dia riurem molt, no tan llunyà com alguns pensen. I llavors, bueno, com que la malversació potser no la podem acreditar, perquè clar, documents no n'hi ha perquè no s'ha gastat, perquè tothom sabia. Amb l'OMS no el condemnen, però el Suprem diu, i per malversació no condeno perquè no me l'ha pedido nadie, però... Sí, que això tenia tothom claríssim, res, no es va gastar ni un euro. I llavors la rebel·lió. La rebel·lió és el delicte més greu que hi ha al Codi Penal. Com 4 o 5 manades. Sí, no, no, clar, és que aneu... comptant penes, com 4, una mica més de 4 manades, 4 manades i mitja. És el delicte més greu que el terrorisme, més greu que l'assassinat. Però clar, una rebel·lió és un alzamiento público i violento.
Això es diu antipicitat, és que el Código Belga, tots els països tenen un delicte, es dirà rebel·lió, alta traïció, tots els països tenen lògicament un delicte que si un grup armat entra en un Parlament i per la força derroca el govern o el Parlament, això és delicte a tot arreu, això és evident que és a tot arreu. Però és que es tracta d'això, fins no fa gaire en termes històrics, era un delicte militar. I la tradició espanyola del segle XIX és la de los pronunciamientos. I entraven a cavall, amb armes. Al segle XX han hagut dos grans rebel·lions. La primera, clar, es diu que és un delicte de resultado truncado, perquè si el rebel guanya, llavors no és alzamiento, és el glorioso alzamiento. Però això era una rebel·lió. Es van aixecar amb armes contra el govern de la República que existia i el segon ha estat el 23F. Diuen que vaig just de temps, ràpidament. Fixeu-vos una cosa, el fiscal general de l'època havia una querella ja per prevaricació, desobediència, malversació i cap al 20 d'octubre anava dient si el ple aquest que teniu convocat al Parlament el divendres 27 declareu la independència, us posarem una querella per rebel·lió. Si diu això vol dir que fins al 26 no hi havia rebel·lió. I per tant la rebel·lió es comet el 27. I el 27 la rebel·lió, aixecament, vol ser quan els diputats es van aixecar i públicament i violentament van aplaudir perquè és l'única cosa. I això no és seriós, això no és seriós. Llavors resulta que quan tenen fora, enviem les euroordres fora, problemes de traducció. Primer la trampa, intentar marcar la corrupció. Sabeu que hi ha una llista de delictes, entre ells la corrupció, que quan es donen el jutge requerit, belga, escocès, alemany, no examina res més i llavors ho entrego directe, però clar, és que la corrupció requereix un enriquiment propi, o jo perquè sóc la meva amiga, el meu cosí, no? Això no s'ha donat. Llavors la rebel·lió, els alemanys dèiem, deu ser un problema de traducció. Llavors, efectivament, el Tribunal Suprem s'empipa molt que este tribunal regional, és que és un estat federal, este tribunal regional no ho ha entès, perquè si haguessin llegit tot el que hi ha aquí i tots els elements, si haurien llegit tot el que s'ha d'això, haurien entès que això sí que és una rebel·lió i llavors pensen que estan criticant el tribunal alemany, però el cert que aquí està en tribunal és el jutge Llarena, perquè és que el sistema de l'euroordre diu que el jutge alemany, el tribunal alemany, examinarà el que el jutge espanyol li envia. I si el que el jutge espanyol li envia no és una rebel·lió, perquè el que li envia es diu que a Figueres, que a Tarragona, que no sé on, a Sant Esteve de les Roures també, van haver-hi una sèrie de desordres públics com a molt dels que serien autors, els responsables, un que va tirar una pedra, un que va tirar una valla, diu això no és un delicte de rebel·lió. I per tant què passarà aquí? Doncs el dia 16, la setmana que ve, dimecres de la setmana que ve, tenim la vista a Brussel·les, la primera vista de les euroordres. Aquesta és la que anirà més ràpid, perquè recordeu que ja la vam tenir al novembre i es va assenyalar perquè vam demanar temps per poder fer al·legacions el 4 de desembre. El 4 de desembre vam sortir moderadament optimistes de com havia anat i llavors el jutge Llarena el 5 de desembre la retira. Amb gran aplaudiment per part dels mitjans espanyols, que inteligente que la retira para que... Dinamarca tampoco porque quiere que lo detengan y si el quiere no. Bé, ara doncs veurem què és el que passa a Alemanya, a Bèlgica, però la setmana que ve el tribunal belga ja ho tenia conegut, per tant, jo intueixo que molt probablement la setmana que ve tindrem una primera bona notícia a Bèlgica. No tenim encara calendari a Alemanya, quan Alemanya, recordeu, va ser dia de depressió nacional quan van detenir el president Puigdemont, aquí ja es fotava la mano, com que Merkel és amiga nostra, clar, això és mentalitat de no separació de poders, i per si acaso nada, le compramos 50 avioncetes, i esto en un mes ya lo tenemos, no? I quan van dir, oiga, la corrupció no hi ha, rebel·lió no la veiem per res, doncs ara s'estan enviant papers, l'últim paper que ha enviat, escolta'm, això de la malversació m'ho pot acreditar millor, i d'aquí diu, todavía no, porque le he pedido al ministro y todavía no me han enviado los papeles. Llavors, estem al calendari, han d'arribar aquests papeles allà,
I llavors la Fiscalia farà la seva petició. Jo crec que la Fiscalia sí que mantindrà els delictes per cortesia, es van reunir la Haia per cortesia entre fiscalies, però llavors ens tocarà a nosaltres fer les nostres al·legacions i llavors tindrem una vista de data encara no assenyalada, però que ens podem anar entre finals de maig, mitjans de juny. I en el cas dels escocesos, doncs tenim ja les vistes assenyalades per finals de juliol i els primers dies d'agost. Jo sé que em xafarà, no podré anar a Sant Esteve a principis d'agost, però tindrem. Per tant, tenim, esperem, tres resolucions, i jo no sé si guanyarem per 0 a 6, és a dir, no sé si totes tres jurisdiccions diran que no a cada un dels dos delictes, però us asseguro que la justícia espanyola no guanyarà per 6 a 0. Us asseguro que tindrà algun disgust i en algun cas no descarto que la resolució pugui ser molt contundent respecte a la justícia espanyola. Per tant, tindrem alguna bona notícia d'aquí a final d'aquest curs acadèmic. I què passa això? Això reverteix el procés espanyol? No, el procés espanyol doncs apliquen la màxima processal que es diu sostenella i no enmendalla, no? I per tant és igual, continuaran amb el que hi ha. Però el que passa que efectivament una vegada hi hagi una o més resolucions de fora que diguin que aquí no hi ha rebel·lió, això espero que ho diguin totes tres, i espero també que diguin que no hi ha malversació, una vegada que diguin això, la situació serà insostenible perquè ja tindrem resolucions de Nacions Unides, d'Estrasburg, la feina que esteu fent des de Praga, des del col·lectiu Praga, doncs hi ha Amnistia Internacional, que tenim una reunió amb ells d'aquí dues o tres setmanes, i a cada dia l'opinió pública tan experta com l'opinió pública general de tota Europa està canviant com un mitjó. Per tant, això no provocarà un efecte automàtic, però l'acabarà provocant. I amb això acabo, perquè ja de que està als 15 minuts segur. Serà això fàcil? No. Serà breu? No. Patirem molt. Patirem molt. Però resistirem. Si des de... No. Sí, no des del llibre blanc, des del 1714 o des de Pere II el Ceremoniós que venim patint i resistint. Per tant, jo acabo dient patirem, resistirem i guanyarem. Vinga. Gràcies, Jaume. Evidentment, magnífica la ponència, no podia ser menys. I ara donarem torn de paraula per totes aquelles persones pues, que els diferents ponents vulguin plantejar qualsevol dubte, qualsevol qüestió. Pregoneu aixecant el braç i anirem donant torn. Aquí podeu donar una mica també d'esperança de que això pot canviar, de que hi ha algun moviment que està prenent cos, que està calant ja aquest sentiment de que hi ha coses que no es poden passar per alt. Vosaltres que ho viviu de prop, això és... Sí, jo estic convençut. És a dir, és cert que el silenci dels juristes i dels polítics i dels intel·lectuals espanyols és un silenci ensordidor, això és així, no? Però comencen a haver-hi brots verds, petits encara, doncs per exemple ve la Vella Talegón d'aquí 15 dies, que és una de les poques veus que fins ara s'ha posicionat, i... Sí que detectem que en aquests dos darrers mesos cada vegada hi ha més gent que en privat, perquè no s'atreveixen, et comencen a dir coses. Per tant, és lent, però de la mateixa manera que l'opinió pública europea l'hem guanyada, perquè l'opinió pública es van escandalitzar per l'1 d'octubre,
però després quan es va declarar la independència van ser molt crítics, us heu tirat en una piscina, no teniu majoria i tal, i aquests dos darrers mesos quan van veient tot el que les autoritats espanyoles, tant judicials com polítiques, fan, doncs s'ha revertit com un mitjó. L'opinió pública espanyola començarà a canviar quan comencin a venir les garrotades de fora. Clar. Penseu que a la majoria d'Espanya només veuen Antena 3, Telecinco i llavors és molt difícil entendre les coses. Però, i el discurs és... bueno, és uniforme, no? Quan, com esperem, en breu comencin a venir resolucions, recordeu el dia que van detenir el Puigdemont, tothom de xirigota i cantant i no sé què, eh? El dia que el van deixar lliure, bueno, una cara de pressió a tothom, tremenda, no? Quan comencin, com esperem, a venir resolucions adverses de la justícia europea, això començarà a canviar. Lentament, perquè la gent no s'atrevirà, però estic convençut que en breu veurem canvis. Jo, si em permets, un detall d'aquests brots verds que parlaves, dos exemples. Un, que hi va haver una carta pública, un manifest de més de 120 catedràtics i professors de dret penal de totes les universitats espanyoles dient precisament que el delicte de rebel·lió era absolutament inexistent, en aquest cas. Per tant, això és un posicionament acadèmic potent. I, per exemple, sí que és veritat que és una única veu, però és una veu molt autoritzada, de que precisament l'acció criminal que hem acordat, que he parlat abans, que hem acordat d'interposar al Parlament contra els magistrats del Tribunal Suprem, precisament hi ha el catedràtic de dret constitucional Pérez Royo, que precisament és el que de forma pública i en reiterats articles pràcticament estava dient ja estàs tardando, com és que todavía no l'havies puesto. O sigui que hi realment amb els mateixos fonaments que nosaltres hem exposat. És a dir que algun moviment hi ha, però evidentment a nivell espanyol aquests moviments són molt lents i difícils, i especialment en l'àmbit de l'opinió pública. És que també s'està aprofitant la vinentesa, un segon, perdó, s'està aprofitant la vinentesa per no només, el cas català és l'excusa, ara s'estan adonant a l'estat espanyol que també van a per ells. Tots els temes dels rapers, totes les sentències del Tribunal Suprem en contra de la llibertat d'expressió, la llei Mordassa, també van a per ells, també va per la gent que exerceix drets. Per tant, mica en mica, abans era molt difícil fer contactes, nosaltres ho intentem, sempre hem estat intentant no només fer contactes a cara a l'estranger, que eren molt més fàcils, sempre hem estat molt més ben rebuts a universitats europees que a Espanya. Algun acte hi havia anat i eren 20 persones i anaves amb certa recança perquè no sabies com series rebut. No és que ara aquests actes es prodiguin massa més, però comencen ja a no parlar en la intimitat del problema català. I comencen a haver-hi brots verds, efectivament, i gent que mai havia dit res, doncs comença, perquè no per nosaltres, sinó per ells mateixos. Se n'estan adonant que també van a per ells. Hola, bona tarda. Jo, a resultes d'aquest màster que hem fet tots, jurídic, en principi la conclusió que he és que el millor escenari potser seria que un dia poguessin entregar el president Puigdemont per un delicte de desobediència o per un delicte inferior, perquè això crearia un boom i un trencament de cables a tota la justícia i afectaria potser pues, a tots els empresonats. No? La meva pregunta és si aquest delicte de desobediència està ficat dintre de l'euroordre, o si el Tribunal Federal, que ha entrat en el fons dels temes, d'alguna forma podia treure la conclusió de que existeix aquest delicte o algun inferior, i de la qual forma pogués entregar el president Puigdemont per un delicte que no té presó. I bueno, aquesta és la pregunta, si això és possible. No és possible, perquè l'euroordre només és possible entregar un ciutadà reclamat per un altre estat quan es tracta d'un delicte que comporta presó. Per tant, la desobediència no, cosa que per cert la Fiscalia belga ha tingut que recordar als tribunals espanyols
quan diu, demaneu també per desobediència, m'ho esteu dient seriosament, perquè miro la traducció flamenca de l'euroordre i no em surt. Bueno, jo volia fer una pregunta a la Mercè. El ministre Zoido se'l pot demandar per malversació, odi... Claro, aquesta gent està gastant uns dinerals amb nosaltres, contra nosaltres. Es pot demanar comptes quan algú digui, perquè estem buscant... tots nosaltres sabem que estan tots i ells no gasten res. La pregunta és aquesta. Es poden demanar demandar els piolins a Europa, no a Espanya, que Espanya no ens escolta. Evidentment, en tots els processos que s'estan seguint en molts llocs, a tota Catalunya, en contra les lesions que van sortir, molts, i que no són tots, molta gent s'està tirant enrere per la por que estem, perquè fa por, perquè fa molta por, perquè després et venen a buscar, saben qui ets i et venen a buscar. La gent que és valenta i que està tirant endavant, evidentment els seus advocats, estan al·legant totes les vulneracions de drets, la falta de proporcionalitat evident que va haver-hi aquell dia i la vulneració del dret a la integritat física, a més d'altres delictes que es van cometre. Evidentment que s'està al·legant i evidentment que això arribarà a Europa, segur. I arribarà a Europa i és la primer esglai que van... La primera vegada que van saber que, érem català, que hi havia uns que eren catalans i que volien la independència va ser el dia que ens van pagar. Aquell dia vam començar estar presents en el mapa europeu i allò va frapar molt. Realment quan parles amb gent de fora de Catalunya, hem anat a les Nacions Unides, hem anat al Consell d'Europa, amb tothom que hem parlat, és que no es podien imaginar i ens deien, escoltin, això que ens venen a portar vostès, aquestes denúncies que ens porten vostès, és que ens estan generant un gravíssim problema, perquè nosaltres, per exemple, ens van dir al Consell d'Europa, ara ja no ens paga Rússia, no paga Polònia, no paga Hongria, estem escurats. Tenim Turquia, que és un estat autoritari, tenim Rússia, un estat autoritari, Hongria, un estat... I ara són vostès, ja no, és que haurem de tancar la parada. Diu, perquè és que ja no, amb tanta vulneració de drets que no donem l'abast, ja només faltava que l'estat espanyol, que és un dels estats que s'ho suposava que era democràtic, hagi après una deriva autoritària com ha pres Polònia o com ha pres, o com ha mantingut Rússia en tants anys. Llavors aquest és clar, això ho saben i això es arribarà. Buenas, jo voldria preguntar sobre la Marta Rovira, ja que els diaris no se sent parlar d'ella, com ho té, si ho sabeu, si ha declarat davant del jutge o com tenim, en aquest cas, perquè està per rebel·lió i l'Ada Gabriel no. Per si va una mica sobre ella. Encara no. En el cas de Suïssa, com que no pertany a la Unió Europea, el sistema és diferent, l'euroordre no és més que un procediment accelerat d'extradició. Fora de la Unió Europea, l'euroordre segueix el sistema tradicional, que hi ha una primera part política o diplomàtica i una part judicial. I primer ha de rebre el plàcet del govern federal suís. El portaveu de l'Oficina de Justícia del qual ja ha dit que per delictes polítics no extraditen i ha dit que demanen l'extradició del Falciani però que no es pensin que serà una moneda de canvi. Per tant, encara no han donat la llum verda i, per tant, estava aturat. Gràcies. Bona nit. M'aixecu. Més enllà de l'àmbit judicial, que Europa bueno, ja ens ha començat a demostrar i tant de bo, més d'hora que tard, hi hagi més novetats, ens ha demostrat que no té res a veure amb la justícia nacional socialista espanyola. En l'àmbit polític, és a dir, Europa ja sabem el que és. És un club de grans poderosos, de poders fàctics, econòmics, polítics. I fins ara, la confiança, almenys a mi personalment, cap a Europa, el que ens arriba d'Europa, amb doncs, confiança zero, què hauria de passar? Perquè hi hagi algú més enllà de que esto és un assumpte interno o de que si hay que dialogar. Més enllà d'aquestes dues frases, que és la que més ens ha arribat des dels àmbits oficials europeus polítics. Merci. No ens ha de passar, en definitiva,
Per assolir una independència calen totes les independències que s'han produït, si les vas analitzant i esquematitzant molt ràpid, requereixen tres coses que si en tens dues de les tres, doncs és quan realment la pots assolir. Tenir en primer lloc una majoria social sòlida, en aquest cas tenim el 50% de la població que està molt activada, que l'estructura estatal de la que formes part estigui en descomposició i també, en definitiva, allò tan senzill de qui té padrins es bateja, és a dir, que hi hagi algun interès, que hi hagi algun interès geoestratègic o econòmic que pugui convenir. Nosaltres, evidentment, hi ha una majoria social, hi ha una majoria social important, activada, persistent, la prova és aquesta sala, però evidentment cal continuar la tasca d'aquesta majoria social, això és així, i l'única manera és precisament si ja teníem prous motius de tipus polític, cultural, econòmic, dèficit fiscal, ara més a més hi afegim que estem en un estat demofòbic que per sobre de tot hi ha la unitat de la nació espanyola, per sobre, evidentment, de preservar els drets dels seus ciutadans. L'Estat com a tal en descomposició territorialment no hi està, encara que té diferents crisis, i en aquest sentit el País Basc, com sempre, van a la seva, i per tant no ajuden en aquest sentit, però sí que és un Estat en crisi en quant a la seva estructura i precisament quan a les seves estructures administratives, les seves estructures de poder, les seves estructures d'èlit, que precisament el cas català, el ser molt més gran que el basc, està posant molt en tensió i en evidència. Precisament en els processos que han fet a base precisament de persistir en els recursos, evidentment les defenses dels que estan directament encausats, però des dels grups polítics, des del Parlament, també hem arribat a aconseguir coses bastant inaudites, com va ser el cas de quan ja es va impedir la investidura del president Puigdemont, doncs, que hi hagués informes contraris del Consejo d'Estado, cosa que no havia passat mai. Però la tercera pota és la important. Evidentment, necessitem que a nivell internacional i específicament la Unió Europea, perquè evidentment el formar part de la Unió Europea en aquest cas s'ha revelat des del punt de vista d'assolir la independència, d'assolir un estat propi, una estructura més a superar a banda del propi estat, necessitem que des del punt de vista de la Unió Europea tinguin interès en solucionar el conflicte. Tinguin interès en solucionar el conflicte pels perjudicis potencials que els hi pugui suposar. Per tant, evidentment, això requereix, i això ja ho va dir el president, de molta perseverància, molta persistència i tenir clar que això és un procés que va per llarg. Que va per llarg, però que evidentment el tenim ben encarrilat. I a més el tenim ben encarrilat, que és el que desconcerta més, que és el que fa que, això que explicava la doctora Barceló, d'entrada hi hagi estranyesa a nivell internacional, que d'entrada els hi costa de creure-s'ho, perquè clar, en principi formalment Espanya és una democràcia, i ho tenim precisament ben encarrilat des d'aquest punt de vista de que cada vegada vagi calant més amb les opinions públiques i que al final calin els governs. Però precisament per això requereix, i aquí lamentablement no cal que nosaltres fem cap esforç, sinó simplement defensant-nos de les agressions de que som objecte com a país i com a ciutadans, això requereix de la persistència del conflicte. Per tant, evidentment, el nostre cas és absolutament extraordinari, no n'hi ha cap en absolut d'anàleg, i evidentment, paradoxalment, la forma democràtica, pacífica i fins i tot, mentre es van poder, festiva, això fa que sigui un procés més lent. Curiosament, el fet de que no voldríem pas una república que naixés de la violència en absolut, no hi ha per qüestions de tipus pràctic o de conveniència, sinó per imperatiu ètic, això fa precisament que sigui més costós. Però, evidentment, anem en aquest moment molt ben encarrilats. I tots aquests processos judicials que acabaran arribant a Estrasburg i començaran a caure les sentències, és precisament el que pot fer que, a banda de l'opinió pública, que el cas concret del president Puigdemont a Alemanya ha suposat un canvi total de la percepció de l'opinió pública alemana en relació amb el nostre procés, doncs també hagi d'arribar necessàriament a nivell institucional. Però per això ens cal resistir, resistir, resistir i que tinguin clar tothom, tant a nivell espanyol
com evidentment també a nivell europeu, que mai, mai no ens rendirem. Permeteu, i el fil que tu deies, Eusebi, una petitíssima anècdota i arrel d'un llibre que tenim, si tu i jo, en comú, sobre el dret a decidir. Li vaig donar a llegir a un alumne i li vam comentar a classe un llibre sobre el dret a decidir, que vam fer amb el meu col·lega i amic Alfonso González, bon dia, i altres companys, i quan va venir al meu despatx i me'l va comentar, diu, professora, després d'haver llegit aquest llibre i mirar enrere veig una línia recta i en veig una altra davant. Estem fent història i ens costa molt de fer-la perquè l'hem de fer cada dia, però hi ha una línia recta darrere i hi ha una línia recta davant i jo n'estic segura i convençuda. Bona tarda. La meva pregunta va relacionada als efectes de que tot aquest procés... No veiem. Allà, perdó. Sí. No, vostè si es gira no es veurà, No. Endavant. Aquest procés que realment és a nivell internacional, però a efectes del que podem fer a nivell de poble, de casa, s'està promovent fer una querella criminal contra Llarena a través de tot el que és el poble. La meva pregunta en aquest cas és si realment és viable, si pot tindre camí i si realment si aquest camí pogués tindre la transcendència que crec que té que tindre, podria canviar tot el que és el procés judicial. Des de les defenses... Sí, però només que... Això en relació al que demanava i després sí. Les defenses, que és la tercera. A veure, l'acció aquesta penal contra Llarena, que evidentment volem liderar des del Parlament, i ja he concretat que defensa precisament aquest interès general, aquestes prerrogatives del Parlament, aquesta separació de poders, en definitiva el fonament de l'estat de dret, que és el vot que ha emès la ciutadania, la configuració d'aquest vot en una cambra parlamentària representativa i, per tant, a partir d'aquí decidir a través d'aquesta representació que ha de ser el president de la Generalitat. Això és un enfocament d'interès general. I després hi ha un segon enfocament, que és el que porten les defenses, que és el que ara comentarà el Jaume, que defensen l'interès de cadascun de les persones electes com a diputats que tenien el dret a ser escollides, perquè tenen totes les seves prerrogatives i els seus drets intactes en aquest moment com a diputats, doncs, a defensar aquests drets. I hi ha la tercera part, que efectivament aquesta ingerència del poder judicial en la conformació de la voluntat democràtica d'una càmera parlamentària vulnera també els drets de la totalitat del cos electoral, de la totalitat de la ciutadania que ha votat i que ha conformat aquelles majories parlamentàries. I aquí és on entren que efectivament hi ha fonament jurídic per pensar que també aquests ciutadans i a través de molts col·lectius d'advocats que estan desitjosos de presentar ja les querelles, doncs, de defensar els drets precisament de la ciutadania, perquè tots i cadascun dels ciutadans que van votar han vist vulnerats els seus drets a través d'aquesta ingerència judicial. Des de les defenses, però, aquestes querelles col·lectives, estem demanant aquests diversos col·lectius que no és el moment, ara no ens convenen. Des de les defenses tenim una estratègia molt ben pensada i molt ben dissenyada i hem tingut que fer molts encaixos. Penseu que tenim un procediment a Bèlgica, un procediment a Alemanya, un procediment a Escòcia, les coses que hi ha a Nacions Unides, les coses que hi ha a Estrasburg. Estem treballant molts fronts i darrere d'això hi ha moltes hores de treball i moltes hores de coordinació. I precisament hem estat parlant amb diversos col·lectius de juristes que pretenen impulsar una querella col·lectiva i els hi hem demanat que esperin. Tenim una estratègia. No puc explicar, òbviament, tot el que
comporta aquesta estratègia, però com deia abans, esperem que d'aquí a final de curs tinguem més d'una resolució favorable per part de les jurisdiccions alemanya, belga i escocesa, i per tant ja tot un pla per després això utilitzar-ho com a un cas estratègic i fer-ho revertir dins de l'estat espanyol. Per tant, hi ha molta gent que sabem que hi ha anat a buscar el cens, poders i tal, però demanem nosaltres que ens deixeu, no, que nos dejen treballar, no és el meu estil, que nos dejen actuar, no ho diré això amb aquestes paraules, però si hem de poder prèviament resoldre el que tenim a fora. Alguna pregunta més? Aquí davant. Dos, aquí davant. Bona nit. Me sembla que ha sigut la doctora Mercè que ha parlat del 155 que era inconstitucional inicialment. Si no ho tinc mal entès, hi ha dos partits que això ho han portat precisament al Tribunal Constitucional. Un? Molt bé, doncs un. PSC, me sembla? No. Vale. Ni Podemos, d'acord. La meva pregunta és... Un Podemos i l'altre no queremos. La meva pregunta són... Són dos en una. Què pot passar al Tribunal Constitucional de fet amb això? I si el Tribunal Constitucional d'aquelles casualitats resolgués que efectivament és anticonstitucional, com se desfà aquest capdell que s'ha fet ara? Perquè això és així. Vull dir, el Tribunal Constitucional pot dir efectivament el 155 no és constitucional o no era constitucional? Té raó amb la pregunta. El que passa que parteix d'una premissa errònia. El Tribunal Constitucional no és ni un tribunal ni és constitucional. No sé si afegiré res més, però és això. No ho és. Hi havia una altra pregunta aquí? Sí, aquí davant hi havia... Hola, bona tarda. Jo tinc una pregunta, si qualsevol de vostès me la pot respondre. Jo tinc entès que justícia, quan algú fa una cosa mal feta, se l'ha de jutjar. I ells no ho estan fent bé. Llavors, i de la mateixa manera que ens estan jutjant els nostres polítics, creieu que en el futur es jutjaran Punto Rajoy i tots aquests que estan anant contra nosaltres de forma mal feta? Vull dir, no ho sé. Gràcies. Més que preocupants de jutjar-los, ens hem de preocupar de treure'ns els de sobre. Sí, bona tarda. Actualment hi ha com a 3 euroordres o... Quan una, per exemple, el cas de Carles Puigdemont, que ara està a Alemanya i l'havien enviat a Bèlgica, la de Bèlgica decau o segueixen les 3? Escòcia, Alemanya, Bèlgica... N'hi ha tres. Eh? És a dir, quan es cursa una euroordre, es cursa a tots els països europeus. I per allà, aquí té pillo... Aquí te juzgo, que és diferent, no? Perquè recordeu l'eufòria que va haver-hi quan... l'eufòria espanyola quan van detenir el Puigdemont a Alemanya, per allò que deia abans, de que como que somos amigos, todos somos del Partido Popular Europeo, compraremos unos avioncetes para d'esto. Clar, se'ls va escapar un detall. Jo suposo que alguns de vosaltres haureu sentit una expressió de mentre quedin jutges a Berlín. No sé si heu sentit mai aquesta expressió.
la del Molí, efectivament. Resulta que fa molts anys, l'emperador crec que era el Frederic II el Gran, davant del seu magnífic palau de Sonsis, tenia allà lluny un molí i que era lleig i feia soroll i volia ampliar els jardins, no? I feia nosa aquell molí allà. I llavors l'emperador va enviar, va destacar algun lacai o algun validor d'aquests i va dir, oye, que tindries que marxar d'aquí perquè l'emperador vol ampliar els jardins i li fas nosa i tal. Diu, home, no, és que això és de la meva família des de fa generacions i per tant nosaltres no volem marxar d'aquí. Vinga, torna, gira, torna, i al final, escolta, no saps amb qui t'està jugant els quartos, és l'emperador, al final t'ho expropiaran, es quedarà al molí, no et pagaran un duro i acabaràs a la presó. I el moliner va dir, no, això no passarà, mentre quedi un sol jutge a Berlín i el molí encara hi és. I per tant, aquest és el gran error que han comès, pensar que la justícia europea es comportaria igual que la justícia espanyola. Sí, se'm sent, no? Bona tarda. Sí, sí. No, una pregunta, jo vaig al 155. Tenim entès que quan hi hagi govern, espero que ben aviat, pel bé de tothom, tornarem a l'altre, no? El 155 desapareix, o sigui, no és d'aplicació. Això és el que s'ha dit, no? Això és el que s'està venent. Bueno, jo vaig... L'altre dia el nostre, aquest virrei Millo, ja va dir que ojo, cuidado, perquè segons què potser aplicarem d'una manera objectiva o puntual. La meva pregunta és què pensen d'això? Com pot anar això, de veritat? Efectivament, el que preveuen les mesures aprovades al Senat és que quan es formi govern el 155 desapareixerà. I tinc la total convicció de quan desaparegui el 155 tindrem el 154. Però també el combatrem i també li plantarem cara. No, el que no s'aixecarà tampoc serà la intervenció, perquè la intervenció econòmica és abans del 155, que de fet s'hagués adoptat. Era precisament aquesta intervenció econòmica, al meu parer, l'únic que s'hagués pogut adoptar d'acord amb el 155 i formalment no es va adoptar com un 155. És a dir, tot allò, aquella intervenció econòmica que ens van fer, hagués hagut de passar pel Senat, s'hagués hagut d'aprovar per majoria absoluta i tot això no es va fer, es va fer per un real decret de... L'article 26 del Califa. Exacte. Exacte, o el de la trinca. Sí, sí. Donem pas a la... Vostè crec que volia preguntar, no? Ah, no. Una pregunta al senyor Alonso. Han sortit algunes notícies sobre que hi va haver la forma que van detindre el Puigdemont, si va ser legal o no. Han dit que també hi havia algunes al·legacions sobre el procés de detenció. Això pot afectar d'alguna manera el resultat final? Directament no, però indirectament sí. Efectivament, a Bèlgica ja és públic que hi ha una investigació en marxa. A Dinamarca, Alemanya encara no és oficial, però és evident que a l'autoritat de cada país no li agrada que el Mortadelo i el Filemón actuïn sense permís al seu territori. Per tant, això directament el que podria generar responsabilitats penals de difícil persecució, responsabilitats polítiques, però això el que genera és una desconfiança, és una gota més. Les euroordres es basen en el principi de reconeixement mutu, de confiança mutu entre els estats. No? I sobre el paper, abans ho deia l'Eusebi, ho deia la Mercè Barceló, porta anys explicant-ho a la universitat, jo també, no? Sobre el paper, Espanya és un estat de dret. Espanya és un estat de dret, té una separació de poder sobre el paper. Sí, tenim una Constitució avançada, tenim el que explico jo, unes lleis processals de les més garantistes d'Europa. El problema és que, com sabem, aquesta Constitució tan avançada s'acaba l'article 2 i el 155
i aquestes lleis tan garantistes doncs permeten que una querella per 30 pàgines te la notifiquin un dia festiu, vingui demà a les 9, sense haver-la ni pogut llegir. No? I clar, tot això està generant, que com és una de les línies argumentals més importants que les defenses hem dut a terme els tres països, amb que aquesta confiança cap a la justícia espanyola en aquest cas es minvi. No? I ara ja hi ha avanços d'observatoris que diuen que el proper índex anual del nivell de democràcia, Espanya, que és sobre 75, Espanya baixarà al redor de 5 punts. És evident que la confiança europea respecte al sistema democràtic espanyol s'està minvant. No? La solució, el que correspondria, professora, seria que Europa apliqués l'article 7 de vulneració de drets fonamentals, però això no ho somiem, perquè no ho faran en un estat de la importància estratègica i demogràfica i econòmica que té l'estat espanyol. El que passa que el que sí no és descartable, i abans em sembla que era l'Eusebi Campdepadrós que ho apuntava, que acabi venint una intervenció pel tema econòmic. La situació econòmica espanyola és insostenible, perquè és una economia improductiva. I els números estan maquillats. I hi ha diversos estudis econòmics que ho demostren, que el PIB oficial és molt més alt del PIB real, que el PIB real és molt més baix, i que el deute és molt més elevat. Hi ha estudis independents que situen el deute públic espanyol al voltant del 170% del PIB. I quan estem en un escenari econòmic com l'actual, on hi ha indicis, el preu del barril Brent, l'interès interbancari, que apunten a una propera pujada dels tipus d'interès, això serà impagable. No hi ha el principal, els interessos. I llavors sí que hi haurà una intervenció. I una intervenció a la grega, no a la broma aquella dels bancs, això, i venga, luego te lo intervengo y lo vendes a unos amigos, i en fi, i ja està. I llavors, quan vingui aquesta intervenció, jo crec que sí que es prendran mesures, no perquè tinguin una especial simpatia cap als catalans, que també estem treballant perquè la tinguin, sinó pel que deia l'Eusebi, diu, escolta'm, este problemilla que tenéis con l'aldea Gala, solucionant-lo ja, que està desestabilitzant econòmicament. Jo crec que aquesta pot ser una part de la solució del problema, més aviat del que sembla. Sí, ara em pregunten si lliurem el màster de color groc. Bé, acomiadem l'acte donant moltes gràcies a la vostra assistència en primer lloc, convidant-vos amb aquesta segona taula que us hem explicat i d'una manera especial moltíssimes gràcies al senyor Jaume Alonso Cuevillas, que l'èxit i aquest optimisme sigui ferm, perquè ens ha donat gràcies. Ens ha donat una dosi d'optimisme perquè diu que veiem futur, que sí? Veiem futur. Molt bé, moltíssimes gràcies. Sí, ara, espera. Moment. Moltes gràcies a la doctora Mercè Barceló perquè ens ha il·lustrat tota aquesta pèrdua de drets. Molt ben explicats. Doctora, moltíssimes gràcies per haver volgut venir. Gràcies. Gràcies. A l'Eusebi, gràcies també a Eusebi per haver volgut participar d'aquesta taula. Gràcies. Per haver volgut posar el coneixement d'aquesta mesa, que ara també en sabem, de la mesa, no ho sabíem tant, ara també en sabem, doncs de posar-la aquí i d'explicitar-la de manera didàctica, pedagògica i que ens arriba. Gràcies, Eusebi.
I finalment, finalment, a la Montse, perquè mira, Montse, aquest títol, Montse Martí, presidenta de juristes per la República, emociona. I és un honor. Saps? Moltes gràcies. Ens has moderat la taula. Vale. Bé, i ara, com no podia ser d'una altra manera, Gilbert, tenim, què tenim? Tenim un regal de color groc. És de color groc. Pels que han participat a la nostra taula. A veure si els hi agrada. És el màster. Digue-ho, digue-ho, que això la gent no s'ho passa bé. És una litografia del Marià Casas, la catedral de Tarragona. I podem posar, no? I diu, vale, val per un màster, eh? Ho posa aquí darrere, eh? Doncs donem per acabat l'acte d'avui, us esperem a la propera. Moltíssimes gràcies a tots i a totes i endavant.